Doncs bona vesprada. Comencem amb la sessió ordinària del plenari de l'Ajuntament de Gandia del mes d'abril. Senyora alcaldessa, per una qüestió de procediment, si me dona la paraula. Gràcies. Bien, saben ustedes que en virtud del artículo 67 del reglamento de pleno, las preguntas que son formuladas por los grupos municipales y han de ser contestadas por escrito antes de la siguiente sesión ordinaria del pleno. Bien, pues el Grupo Municipal Popular en la última sesión plenaria hizo 5 preguntas, todas quedaron en este caso por parte de la presidencia, usted no estaba, ocupaba la presidencia la señora Milbaques. Quedamos en que se contestarían por escrito y acaba de iniciarse el pleno y en el Grupo Municipal no hemos recibido la contestación a esas preguntas. Yo no quiero pensar que esto es una cuestión de vulneración del derecho que tenemos como Grupo Municipal a realizar nuestra labor de oposición. Quiero achacarlo más a una descoordinación o a un despiste. Pero sí que me gustaría saber, o por parte del secretario o por parte de la presidencia, cómo se puede proceder, o al menos si podemos ir al pleno con normalidad, que la presidencia al menos se comprometa a que esto no vuelva a suceder y que las preguntas siempre estén contestadas antes de la siguiente sesión ordinaria, porque es algo que nunca había pasado hasta el día de hoy. Haré seguimiento de esas preguntas. Sí que hay una en concreto que la habéis repetido por escrito y pasará en el turno de ruegos y preguntas. La tengo pasada por escrito y, por tanto, la contestaremos. La daba por hecho que estaba reformulada de otra manera y iba a contestar en la sesión de hoy. Y en el resto haré seguimiento de por qué no se ha contestado. Efectivamente, como yo no estaba, muchas veces no es la presidencia la que contesta las preguntas, sino el determinado departamento, y haré seguimiento de esas preguntas porque desconozco por qué no se han contestado. Desde luego no era voluntad de no contestar. Sí, bueno, buena esperada. En primer lloc, el ordre del dia. El primer punt és l'aprovació de les actes anteriors, en concret la que fa referència, l'única acta que fa referència a la celebrada el dia 10 de març del 2017. Té assentiment, s'aprova? Dins del bloc número 2, el corresponent a les àrees, a les qüestions que venen de l'àmbit de la Comissió de Ple d'Administració, Contractació i Recursos Humans i Seguretat Ciutadana, n'hi ha dos assumptes, el primer dels quals fa referència a la resolució de les al·legacions i aprovació definitiva del reglament de la policia local que està dictaminat en la comissió corresponent, com dic, el dia 6 d'abril del 2017. Molt bé, passem a votació. Vots a favor? El segon punt d'aquest bloc també de la mateixa comissió fa referència a una sol·licitud de compatibilitat de la empleada pública Sira Martínez Ruiz. Passem a votació. Vots a favor? Passem doncs al bloc número 3, que fa referència als assumptes que han estat objecte de tractament al si de la Comissió del Ple d'Urbanisme, Medi Ambient i Serveis Urbans. El primer dels quals fa referència a l'únic, en aquest cas fa referència al 3.1, a l'inici del procediment de la resolució del PAI de la Unió d'Execució Benipescar 2 i que ha estat objecte de dictamen a la sessió del 6 d'abril. Per a aquest punt, convidem al coordinador general d'Urbanisme a presentar el dictamen. Moltes gràcies, alcaldessa. Bueno, tal com ha apuntat el secretari, avui venim a presentar una proposta d'acord que va ser dictaminada favorablement al si de la Comissió d'Urbanisme i Territori, on iniciem, o donem el primer pas per a iniciar el procediment per resoldre el programa d'actuació integrada Benipescar 2, adjudicat, com bé sabeu, a la mercantil en la unitat d'execució del barri de Benipescar. Són múltiples les raons que ens porten a suspendre un PAI que afecta 50.000 metres quadrats, destacant sobretot en les raons més fonamentals els incompliments reiterats i que
així queden acreditats en l'expedient per part de l'agent urbanitzador. Jo vull destacar sobretot dos aspectes que són els que porta este govern a presentar i iniciar el procés de resolució. Per un costat, la poca voluntat del propi agent urbanitzador en les seues múltiples i reiterades incompliments i la caducitat d'un programa que al nostre entendre està pensada per a la ciutat del segle passat. Pensar la ciutat que volem, pensem que és una tasca obligatòria de tot responsable públic, però repensar la mateixa tenint les circumstàncies és un acte de responsabilitat i de valentia. La ciutat dissenyada i pensada als anys 90, a les acaballes del segle passat, sembla haver-se quedat desfasada. Probablement la ciutat pensada en els anys 90 avui en dia ens ve en molts aspectes gran. Les circumstàncies socials, econòmiques i polítiques ens obliguen, pensem, a una major reflexió també en l'àmbit urbanístic. Amb el nou segle pensem que la ciutat necessita de respostes realistes, un urbanisme més pròxim, més humà, més realista, que la rehabilitació substituïsca a la nova construcció i, si em permeteu, vull que plasmar unes paraules del nostre arquitecte, el senyor Mut, que feia poc publicava un article que deia el següent: estamos ante un canvi de paradigma, ahora toca el placer de remendar. I amb això vull acabar, i en aquesta senda, la senda de remendar, de rehabilitar, de repensar la ciutat, pense que és la que ens ha de sumar i coincidir tots. Així que espere pues, que isga favorablement aquest primer pas, que sense dubte no serà l'últim. Moltes gràcies. En aquest punt s'havia acordat que no hi hauria debat, però que hi hauria explicació del vot, del sentit del vot. Algú vol explicar el sentit del vot? Senyor Palmer? Sí, gracias, señora alcaldesa. Nosotros nos abstendremos en tanto en cuanto esto viene de legislaturas anteriores y desconocemos exactamente el proceso y la situación. Tampoco queremos ni votar ni a favor ni en contra porque nos parece razonable las explicaciones de Vicente y, por tanto, nos abstendremos. Muchas gracias. Señor Ródenas, te gusta la palabra. Gracias, señora alcaldesa. Avui certifico una vegada més el fracàs rotund d'un model territorial fonamentat en la Rajola. Un model que ha generat al País Valencià els governs més corruptes de l'Estat espanyol. La construcció com a pilar fonamental del creixement d'un poble ha resultat ser un veritable desastre. Avui, aquells que cridaven en contra d'aquest model inhumà i insostenible, tenim una vegada més un passet de victòria. Però, com queda demostrat, arriba tard. Pel camí, una crisi econòmica com en cap altre territori. Les dependències generen això, crisis prolongades i patiments innecessaris. Va arribar un moment que una de cada tres persones de l'Estat espanyol en l'atur era valenciana. Des del moviment ecologista sempre hem insistit que la natura ens ensenya el camí. La natura és biodiversitat. En un curt passeig per la muntanya o per la marxal, un pot veure com de diverses són les estratègies i les formes de vida. Això és la fortalesa. Un país fort és un país divers, en persones, en pensaments, en cultura i també, és clar, en estratègies econòmiques. Centrar tot l'esforç i tot el suport administratiu a una sola estratègia econòmica és estúpid. La natura ens ho diu, en la uniformitat, en la homogeneïtat, no hi ha futur ni esperança possible. L'economia és un ecosistema més. Si no és diversa, no funciona correctament. Governs successius del PP van modificar les lleis d'urbanisme per afavorir a un sol sector, a la construcció, i amb això a l'especulació. Ara estem vivint i patint el resultat. Governs corruptes, manipulacions de concursos, implicació del poder polític en els casos de malversació econòmica, un no parar de polítics i de persones als tribunals. Retirar la urbanització de Benipescar és la forma més clara de posar novament seny al model territorial. Clarament es tracta de redimensionar la ciutat, repensar-la ara sí des de la diversitat i no des de l'únic prisma de la construcció d'edificis. És novament una decisió valenta. Segurament som el primer govern en retirar un pall, igual que també van ser el primer en tomar un edifici a la plaça de Gandia per ser il·legal fa escassos mesos. Estem tancant una anella verda al voltant de la ciutat que ens assegura que el nostre creixement serà sostenible en el temps i que no caurem en els mateixos errors del passat. Però la nostra acció no és ni serà suficient. Hem de comunicar aquestes coses com el que són. El clar exemple de que els governs anteriors van errar, normalment amb voluntat, en el planejament d'aquest model corrupte.
però també el ciutadà ha de rumiar davant d'actes com el d'avui, perquè molts d'ells i d'elles van votar reiteradament a la corrupció i a un model de territori que era desastrós per a la nostra economia i també per al nostre País Valencià. Molta gent va votar sabent que votava lladres i ara és el moment de repensar les coses i donar la raó a qui tanta energia va deixar lluitant contra tot això. No podem més que compartir la nostra alegria amb tots i totes pel que suposa la retirada d'un pas mal fet. De nou aquest govern posa seny i reconduir la situació de deriva. En 8 mesos no se'ns pot demanar més. Els meus companys i companyes de govern treballen diàriament molt per endreçar aquesta ciutat i el treball lleig que estem fent té aquests moments de llum. Pensar que una altra ciutat ja està construint-se i que no són només paraules. Per això nosaltres votarem a favor. Senyora Abad, té vostè la paraula. Bé, jo la veritat és que creia que anàvem a explicar el vot, però escoltant el senyor Rodena li demanaria que no fora tan dur en el seu propi company de partit, que són, si no recorde mal, els que van aprovar aquest sector a l'any 2005. Crec que governava en bloc i el Partit Socialista. A mi m'agradaria també deixar ben clar que aquest model que vostè diu que va ser el Partit Popular, el que el va encetar i va encetar la corrupció i tal, no molt proper d'ací, ni un poble que es diu Guardamar, que era una platja verge farà 15 o 20 anys, governada per el seu propi partit, i de platja verge no hi ha res. Però vostè sembla ser que apliquen el rodillo allà on a vostès els interessa. Bé, avui som esclaus de les errades del passat. Avui s'inicia una resolució del sector Benipescar 2, un sector que es va programar, com he dit, a l'any, programar i adjudicar a l'any 2005. És curiós, conforme he dit, que aquells grups que el varen programar, aquell sector fa més de 10 anys i que el van adjudicar, avui inicien el tràmit, se verà desprogramar-lo. Nosaltres ens abstindrem, però més que res, perquè esperarem a que aquest tràmit o aquest procés s'exposi al públic per a poder veure les al·legacions que es presenten i en virtut d'aquestes al·legacions pues, canviarem el nostre vot. Gràcies. Molt bé, doncs passem a votació. Vots a favor? Abstencions? Queda aprovat. Entrem ara en el bloc, l'últim de la part dispositiva d'aquest plenari, que té 3 punts, el 4.1 al 4.3, i que estan abordats al si de la comissió del ple d'Economia i Hisenda i Polítiques Econòmiques, totes dictaminades a la sessió celebrada el dia 11 d'abril. El primer dels quals fa referència a la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de les taxes per les bodes civils i altres cerimònies. Convidem a participar del debat al coordinador general d'Economia i Hisenda. En el punt 4.1, que és en el que estem, vam acordar que no hi hauria debat. Passem directament a votació. Vots a favor? Sí, bueno, sí, sí. Es va diferir a la comissió d'Hisenda i no sé què es parlaria. Per aclarir, la junta de portaveus es va produir prèvia a la comissió i després els membres de la comissió van acordar un... Val. Bé, doncs a lo que anàvem. Passem a votar el punt 4.1. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Queda aprovat. Ja està, si ja s'ha votat. Simplement per fer una xocoteta manifestació per explicació de vot, és una xorra, però bueno, simplement el grup popular volia manifestar que hem modificat una ordenança municipal i segons la pròpia documentació que vostès aporten, segurament l'any per a cobrir el 50% del cost de les bodes civils i si segons la pròpia documentació que vostès presenten, l'any que ve tindrem que tornar a modificar l'ordenança municipal i l'any 2018 se tindrà que tornar a modificar. Per tant, pues bueno, a lo millor valoren vostès si haverà valgut la pena ja d'una haver fet les modificacions que feien falta per a evitar pues bueno, eixa manera que encara que no estem parlant de grans quantitats de diners
però des de luego per a evitar eixa alarmisme que se crea en la societat any darrere any, tindre que tornar a modificar-les. En fi, és una suggerència any darrere any que tinguin que estar modificant les ordenances municipals i simplement en este acte pues, la podien haver aprovat i ja pues, haver deixat i haver complit el pla d'ajust tal i conforme vostès diuen. No obstant, com el Partit Popular està en contra d'aquest pla d'ajust, per això és el vot en contra d'aquest dictamen. Gràcies. Jo no formo part de la comissió, però imagino que haurem agraït aquesta sugerència al sí de la comissió. Bé, passem al punt 4.2. Sí, el 4.2, com dic, és el segon dels assumptes abordats al sí de la comissió d'Hisenda, també la sessió de 11 d'abril, i fa referència a la relació anexa de reconeixement extrajudicial de crèdits, expedient número 3/2016 de l'Ajuntament. Senyor Gregori, té vostè la paraula per a presentar el dictamen. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Bueno, avui, com altres vegades, portem una relació de factures extrapressupostàries que no han tingut cabuda en el pressupost de 2015 i algunes tampoc han tingut cabuda en el pressupost de 2014 i, lògicament, són o bé serveis prestats, o bé obres fetes, o bé béns adquirits per tercers que, evidentment, se tenen que reconèixer la seva obligació de pagar-les i que evidentment pues, és de justícia que en este plenari ho fem. En la documentació està tota la relació de les factures. Allí n'hi ha moltes, com vostès ho saben, ja pràcticament estem parlant de tres grans grups, unes factures d'anys anteriors, unes factures d'enguany que no tenien cabuda pressupostària perquè ja s'havia consumit el pressupost, d'enguany, perdó, de l'any 2015, i unes altres factures, per últim, que habitualment i com és com ocorreix tots els anys, en cal que cada vegada hauria ser menys recurrent, se presenten factures a final del mes de desembre. Lògicament, en intervenció ja no se comptabilitzen i quan se passa a l'any següent, pues, se tenen que comptabilitzar en exercicis tancats i obligatòriament ja tenen que estar entre formar part de les reconeixements extrapressupostaris. És una quantitat no massa gran, afortunadament cada vegada anem baixant més la quantitat i l'objectiu, tal i com reconeix el síndic de comptes, pues, hauria ser que al final això fora la quantitat més baixa possible, sinó la eliminació absoluta. I m'agradaria, si en l'informe del síndic de comptes, m'agradaria simplement llegir unes apreciacions que diu que hauria que reconduir l'acumulació de les obligacions pendents de reconèixer en el pressupost, especialment aquells que tenen el seu origen en exercicis anteriors al corrent. Una altra recomanació que és els òrgans de govern i de gestió no deuen considerar com un procedor ordinari i normal el funcionament mitjançant acords de reconeixement extrajudicial de crèdits i en reparos e informes desfavorables de la intervenció i de la secretaria de forma reiterada, però a la vegada, diu que molts expedients els òrgans de govern solventen les discrepàncies alçant reparos de la intervenció i no considerant els informes desfavorables de la secretaria i aplicant el principi d'enriquiment injust reconegut per la jurisprudència que deu de ser totalment excepcional. I en aquesta línia estem. Volem que cada vegada hi hagi menys factures extrapressupostàries. En el pressupost té que ajustar-se perfectament després a totes les obligacions que entren en aquest Ajuntament i, per tant, la tendència és que cada vegada hi hagi menys factures extrapressupostàries. Així i tot, ja els avance que de factures d'enguany serà una quantitat mínima, encara que de factures d'exercicis anteriors encara ens queden més de 10 milions d'euros en factures extrapressupostàries, que algun dia les tindrem que reconèixer. Sí, n'hi ha factures tan curioses, bueno, pues, pàrquing del 2014, de
el import sobre el contracte de concessió, factures que parlen de calefacció de col·legis de l'any 2014. N'hi ha moltes factures pues, que la veritat uno pensa com pot ser que factures d'una cosa tan sensible com puga ser això abans han quedat sense pagar-se des de l'any 2014. Però bueno, estem tractant de resoldre-ho tot i espere simplement per moral una vegada més que si per lo menos no volen aprovar-ho per lo menos s'abstinguen. En cal que jo no sé si és demanar-li peres a l'olmo, però en fi, esperem que siga així. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Senyor Palmer, té vostè la paraula. Gràcies, senyora alcaldessa. Nosotros no quisiera que lo excepcional se convierta en habitual. Los RECs son figuras excepcionales y últimamente parecen habituales. Es cierto que esto, pensamos, se produce por funcionar con presupuestos prorrogados, pero desgraciadamente en los últimos tiempos se recurre con demasiada frecuencia a esta figura. No queremos tampoco que los proveedores se queden sin cobrar los servicios prestados, pero cuando estas cantidades de los RECs, 86.291 no es una cantidad importante, según el señor Salva Gregori, son 14 millones de las antiguas pesetas, que estas cantidades de los RECs sumadas empiezan a ser importantes, la consecuencia es la perversión del presupuesto. Valga nuestra reflexión para aumentar, si es posible, el rigor en la elaboración de los nuevos presupuestos, para que en el futuro los RECs sean de nuevo figuras excepcionales o inexistentes. Este partido y este concejal darán la estabilidad necesaria a este o a cualquier otro gobierno que priorice los intereses de los ciudadanos y proveedores de esta ciudad por encima de los intereses partidistas. Por tanto, siempre seremos congruentes y actuaremos como hemos demostrado, con responsabilidad para la ciudad de Gandía. Muchas gracias. Señora Izquierdo, tengo usted la palabra. Bé, en aquest cas, el que estem aprovant una vegada més, ja ho tenim tots clar, és l'aprovació de pagar unes factures extrapressupostàries. Jo sí que volia destacar, i a més com a presidenta de la Comissió d'Economia i Hisenda, que a mi, jo vaig acabar el dia de la comissió fent una reflexió generalitzada, perquè en aquell moment el company de Ciudadanos i els companys del Partit Popular van votar en contra. I jo feia aquesta reflexió dient que així trobem factures des del 2012, 2013, 14, 15 i també ja en el 16, factures que es van presentar a final del mes de desembre. Jo penso que des del govern hem dit sempre, i jo em torno a ratificar una vegada més, que així no es tracta de pagar el que a un li interessa i el que ho ha generat i el que van a generar els altres no pagar-ho. Així hem vingut a pagar-ho tot. I el que presentem avui així són tant ja factures, perquè ja estem més avançats en la legislatura, d'altres anys que és de justícia pagar-les, malgrat que este govern, i fins i tot jo personalment també podria dir que com no estava de regidora, ja veurem qui les aprova, i les que nosaltres hem generat també. Però és que a més augmentava la reflexió des del punt de vista de que, per favor, se farà una reflexió als companys de que les factures que estàvem adjuntant en esta llista estem parlant, per exemple, de coses, bueno, ja no només de que eren d'altres legislatures on governaven altres companys, sinó que eren factures, per exemple, referides a la calefacció de les escoles. I jo diria que és que estem parlant de serveis, que si no s'estan portant factures per pagar concerts, ni barres lliures, ni històries de festivaleros, és que estem pagant la calefacció de les escoles de la ciutat. I jo demanava que entenc que per qüestions polítiques i fins i tot per qüestions ideològiques, i la ciutadania també ho entén, ens podem posicionar moltes vegades a favor o en contra d'alguns temes. Però ja es puc assegurar que la ciutadania no entén com algú pot votar en contra de que no li paguen la calefacció als seus xiquets en l'escola. I jo el que demanava era que per favor deixaren de banda la qüestió política i que si jo no vaig a pregar a ningú que voti a favor d'una cosa que no creu o que no defensa per qüestió política, almenys demanava l'abstenció per pura responsabilitat, perquè si no això implicava que aquestes factures no s'anaven a pagar. O sigui, és que aquest vot implica que aquest ajuntament no va a pagar factures que deu. I això és gravíssim, i això no n'hi ha ningú que ho puga assumir i que ho puga acceptar. I per tant, torne a repetir, avui així, entenc que per posicionament polític o ideològic, fins i tot per fastidiar a un contrincant polític, ho alça la mà diguent que no a una cosa. Però davant d'un fet com és
pagar factures i de coses com les que estan així i dels anys que se porten arrastrant com des del 2012, almenys torne a apel·lar a eixe trellat de votar com a mínim una abstenció per a que amb el vot favorable dels representants del govern, que assumirem la responsabilitat d'aquelles factures que no van generar nosaltres i de les que ja han generat nosaltres, es puguen pagar factures. És que mireu el que bàsicament estem demanant. O sea, és que som representants polítics de la ciutadania. Ens han votat per a que donem solució als seus problemes. I ahir n'hi ha gent que porta sense cobrar des del 2012 i estem al 2016. No se pot alçar la mà per votar en contra de pagar-li a algú que se li deu diners. Moltes gràcies. Senyor Prieto, té vostè la paraula. Sí, gràcies, senyora alcaldessa. Duem al plenari un nou reconeixement extrajudicial de factures i ens veiem obligats a fer-ho perquè, considerant que este mecanisme és excepcional, com ja hem dit moltes vegades, entenem que en este cas són també excepcionals els conceptes que anem a pagar. I paguem en dues vessants, com ja ha comentat el coordinador d'Economia i Hisenda, en la línia en què hi ha menys factures extrapressupostàries cada vegada, com així va sent, i que cada vegada siguen de menys import, com també va ocorrent. Per evitar, com hem dit, sempre que hem dut aquestes factures al plenari per al seu reconeixement extrajudicial i posterior pagament, caure en la teoria de l'enriquiment injust que per a aquesta administració suposaria el fet de no pagar-les, tractant-se a més com es tracten de serveis que nosaltres considerem imprescindibles per al funcionament o la vida digna dels nostres ciutadans i que ja han estat prestats a este consistori. Parlem, ho han comentat els meus companys, del gasoil, de la calefacció dels centres educatius, de la de les instal·lacions esportives i també de despeses dels vehicles de la policia local o el lloguer dels edificis municipals, pendents en molts casos des de l'any 2014. Ja hem dit totes les vegades en els plenaris que passem factures per poder pagar a les empreses, als nostres ciutadans, que hem de garantir els serveis bàsics de la ciutat i que ho fem per responsabilitat. Amb la mateixa responsabilitat amb què hem anat ficant trellat en els comptes municipals, ordre en les finances de l'Ajuntament i control en la despesa. I sembla que no cal oblidar-ho i sembla que pot ser resulte massa fàcil oblidar-ho, però estem així per recordar que en efecte hem estat nosaltres els qui puntualment hem anat satisfent deutes pendents o assumint deutes de contractes bàsiques de la ciutat com les dels serveis elementals dels jardins o la neteja, que són molt recurrents a este plenari, però també les de telefonia mòbil o fixa i que ens han situat com a govern complidor, amb el que un tindrà la certesa de fer un treball bàsic perquè seguim funcionant amb la garantia que després podrà cobrar aquest treball que ha fet per a l'Ajuntament. Fora nostre, o com en la majoria dels reconeixements extrajudicials que hem passat a estos plenaris, no fora nostre, perquè hem vingut així per assumir la responsabilitat de les coses que fem, però també la responsabilitat de les coses que trobem i no són nostres. I això ja és una diferència elemental respecte al que trobarem en accedir al govern municipal. L'altra és que estos reconeixements extrajudicials, és cert, com deia a l'inici, que excepcionals, ara sols contenen obligacions bàsiques, perquè sense elles no haguera pogut haver calefacció als col·legis, ni tampoc al poliesportiu, ni s'haguera prestat amb eficàcia el servei de la seguretat als nostres ciutadans. Que cadascú se situï, en definitiva, en el lloc que vulga, el de la responsabilitat i, per tant, el de fer que les coses seguisquen funcionant, o en el de la irresponsabilitat de qui ni consignava aquestes despeses en els seus pressupostos avui prorrogats ni avui les vol aprovar. En definitiva, que diga als seus ciutadans que no vol aprovar la calefacció que segueixen consumint o alguns dels serveis elementals dels que segueixen encara gaudint. Moltes gràcies. Senyor Valverde, vostè la paraula. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Bien, yo me gustaría hacer varias matizaciones. En primer lugar, decirle al señor Gregori que pedirle peras al olmo es pedir que ustedes elaboren el presupuesto del 2016, porque quiero recordarle que usted todavía, dentro de esa moralidad que les caracteriza y ese buen hacer y eso dentro de poner en orden todas las cuentas de este ayuntamiento, pues bueno, ustedes no han elaborado ningún presupuesto. Y lo tienen fácil. Usted ha anunciado y ustedes, los miembros del Gobierno, han anunciado en diferentes medios de comunicación, porque desde luego este grupo tiene que enterarse de las cuestiones económicas a través de los medios de comunicación, que van a elaborar un presupuesto con 16 millones de euros de superávit. Oiga, es que lo tienen muy fácil, muy fácil. Dentro de esos 16 millones de euros de superávit, destinen 10 millones a contabilizar de una vez por todas todas las RECs. No puedes. Todas las RECs. Y mire, nosotros no estamos aquí para fastidiar a nadie, por supuesto que nosotros queremos, pero siendo rigurosos, aquí hay unas facturas que pertenecen al Partido Popular, por supuesto, y otras que pertenecen a su nuevo gobierno, por supuesto, claro que sí, como nosotros asumimos más de 63 millones, hicimos frente a más de 63
millones de euros de deuda comercial que ustedes nos dejaron. Y por último no. Y me gustaría, y en este punto me gustaría manifestar lo siguiente. Mire, el Partido Popular tiene la misma ilusión con la que se presentó a las elecciones el pasado mes de junio. La misma. Yo sé que ustedes no. Y aquí se viene a trabajar. Y a trabajar se viene a poner en orden las cuentas. Y no se viene a llorar. A los plenos se viene, a este ayuntamiento se viene a gestionar. No se viene a llorar. Dejen de llorar. Nosotros aquí estamos reconociendo 86.000 euros en facturas, sí. ¿Saben cuánto reconocimos nosotros de ustedes? Es que parece que ustedes nunca hayan gobernado esta ciudad. ¿Saben cuánto reconocimos de su gestión? 25 millones de euros. Y por último, ya que ustedes hacen mención al informe de la Sindicatura de Cuentas, podemos hablar largo y tendido de los informes de la Sindicatura de Cuentas, pero ya le anticipo que seguramente el informe de la Sindicatura de Cuentas del año próximo pondrá lo mismo que este año. Y le recomiendo, señor Gregoria, aunque usted diga que no, que se lea y se relea el informe de la Sindicatura del año 2010 y compare, claro que no tiene nada que ver, claro que no, que lo comparen. Por lo tanto, seamos rigurosos, dejen de llorar, dedíquense a trabajar, que esta ciudad lo merece, que estamos en prácticamente no, a mitad del mes de abril, hace casi 10 meses que ustedes están gobernando y esta ciudad todavía está sin presupuesto. Por lo tanto, dejen de llorar y pónganse a trabajar ya de una. Si no tienen ilusión, apártense. Pero dedíquense a trabajar. Gracias. Senyora Izquierdo, té vostè la paraula. Moltes gràcies. Vostè sap perfectament que no es poden comptabilitzar totes juntes. Ho sap perfectament, però ho diu perquè se n'aprofita que molta gent no ho sap i aixina la molla i pareix que encara té raó, però raó no en té i ja ho sap de sobre. Que igual tardem més en fer el pressupost, vale, però serà legal, que vostè molt ràpid el va fer i tots il·legals. Per tant, tanta pressa no fa falta que tinga, perquè la faena ben feta doncs de vegades costa una miqueta més. I jo si no vinc a plorar-li, o me veu a mi cara de vindre a plorar-li a vostè? Crec que no. El que vinc és a dir-li a la gent públicament i a treure-li les vergonyes a la cara de que el que vostè està votant en contra és de pagar factures de calefacció a les escoles. I a més, tinc la sensibilitat, perquè sóc sensible a aquestes causes, de demanar-li que reflexione sobre el vot que ha fet, però plorar-li no li plore. Ara vostè eixirà al carrer i donarà explicacions de per què ha votat en contra. Mira quina cara de plorar que tinc. No? Moltíssimes gràcies. Senyor Prieto, té vostè la paraula. Jo, senyor Barber, li ho dic cada plenari, però és cert, me fascina vostè cada dia més, perquè ve a donar lliçons de pressupost vostès que ni amb majoria absoluta eren capaços d'aprovar un pressupost per a l'Ajuntament de Gandia. Li recorde que en este moment funcionem amb pressupost prorrogat perquè vostès, que en aquell moment eren 13, no van fer valdre la majoria absoluta dels escons d'este plenari per a saber passar uns pressupostos que, a més, eren absolutament il·legals, com després s'ha reconegut a través d'algunes sentències. Així que lliçons de pressupost, poquetes. Però tampoc lliçons de responsabilitat, no ens les pot donar a nosaltres, perquè sap quina és una altra de les diferències elementals, que cada vegada que vostès portaven un reconeixement extrajudicial de factures als plenaris, els meus companys, aleshores en la bancada de l'oposició, tenien un comportament infinitament més responsable que el que demostren vostès votant en contra de cada reconeixement extrajudicial en tots els plenaris de l'Ajuntament de Gandia. I li ho he de recordar perquè al final uno es retrata en els seus actes, en la votació del plenari, quan nosaltres proposem el fet que es puga pagar a tots aquells proveïdors als que l'Ajuntament adeuta un treball o, com en este cas, un servei bàsic. Vostè pot triar. Si se queda en el costat de l'immobilisme, des d'aquest costat on ens allisona de pressupostos, vostè, que no va saber fer-los en el seu últim any de govern, o si decidís pagar a la gent a la que se li ha de deuta, en molts casos perquè es tracta de treballs que vostès van encarregar i que no estaven en el pressupost. Parlant de pressupost, nosaltres fem uno demà de matí a la usanza i al manual del senyor Barber. Quadrem uns ingressos ficticis i unes despeses fictícies, no sé, com quan vostès deien que tindríem 1,5 milions o 2 milions d'euros d'ingressos per multes i després arribàvem als ingressos de les multes i no en teníem ni una tercera part. Vostè explicarà com quadrava aquells pressupostos municipals per a que després hi haguera així la filfa que s'inventaven en el resultat i el balanç dels comptes municipals. Però nosaltres això no anem a fer-ho. No anem a quadrar ingressos ni despeses fictícies per a que després no done i enganyar a la ciutadania amb uns comptes que no siguen reals. Sap per què?
entre altres coses perquè hem de quadrar la vida de les persones dins d'aixòs compters que vostès han deixat tan malmesos i després hem de fer que aixòs superàvit servisca, com efectivament ja se li va explicar alguna vegada, per poder pagar les factures que sí estan reconegudes, que són unes altres, moltes més, pendents dins de la ristra de proveïdors que vostès van deixar a deure i que en aquest moment no troben solució perquè no hi ha ni tresoreria ni capacitat per poder pagar-los. Però tranquil, que també en això li tornarem a donar una lliçó encara que vostè vinga així dient que què passa amb els pressupostos. Moltes gràcies. Señor Valverde, vostè la paraula. Bien, como última intervención mía, desde luego, porque esto ya lo hemos debatido infinitas veces, efectivamente, no, insisto, voy a repetir mi primera intervención. Dedíquense a trabajar, dejen de llorar, elaboren un presupuesto y solucionen de una vez los 10 millones de euros en facturas extrapresupuestarias, que nosotros solucionamos 25 de ustedes. Mire, yo no vengo aquí a dar lecciones a nadie absolutamente, ni a usted, señora Diana. Usted sí que daba lecciones la anterior legislatura, pero ni a usted, por mucho que lo merezca, ni a usted. Por lo tanto, mire, aquí queda muy claro. Y si ustedes quieren hacer una comparación, y ya que me han dado y han introducido el tema de la Sindicatura de Cuentas, repásense el informe de la Sindicatura de Cuentas del año 2010. Repásense a ver qué es lo que decía de su gestión. O es que ahora ya no han gobernado, o es que ustedes no han gobernado esta ciudad durante 28 años. ¿Solo la ha gobernado el Partido Popular? Sean un poquito más rigurosos. Mire, insisto, dedíquense a trabajar, sean valientes, paguen a los proveedores, elaboren un presupuesto que estamos ya en mayo, y multitud de las asociaciones, sí, estamos prácticamente en mayo, señora Diana, a no ser que usted mañana convoque una comisión extraordinaria de Economía y Hacienda y para la semana que viene un pleno extraordinario para poder aprobar el presupuesto, usted no elaborará el presupuesto antes del mes de mayo. No lo va a aprobar. Así que sea un poquito rigurosa. Yo sé que usted tiene muchas ganas, pero pónganse a trabajar, dejen de llorar por las esquinas y trabajen un poquito, que a esta ciudad le irá muy bien. Muchas gracias. Yo solo volía agrair profundament el canvi del sentit del vot de Ciudadanos. La veritat és que ja sé que a ningú li agrada utilitzar un instrument que fins i tot ve recomanat per els tècnics municipals com a que no s'hauria de gastar amb tanta assiduïtat. Ojalà no tinguem que gastar-lo amb tanta assiduïtat. És l'única fórmula que també contempla la llei per arreglar el que tenim. D'una altra manera no podríem pagar efectivament aquestes factures que van quedar fora del pressupost i van quedar fora del pressupost perquè els pressupostos se feien de manera irreal i no contemplaven i no consignaven en el pressupost partides pressupostàries per a absorbir la despesa corrent de l'Ajuntament de Gandia i per tant, per exemple, el gasoil dels col·legis, per a la calefacció dels col·legis o dels centres esportius quedava fora dels seus pressupostos, senyor Barber. Així que igual si vostè els haver aprovat en maig i s'haver après un mes més de temps, igual no haurem tingut ara que passar a fer reconeixement extrajudicial de factures. Perquè efectivament també del 2015 hem tingut que reconèixer factures perquè en el pressupost que vostès van consignar, van prorrogar i en tal, que tots coneguem del 2014, perquè ni siquiera tenim un pressupost del 2015, vostè que està donant lliçons de pressupostos, pues sí, tindrà un pressupost realista i per favor no m'interrompisca perquè estic parlant jo. Bé, com deia el portaveu de Ciudadanos, efectivament el que sí que té és la nostra paraula i li l'hem donada sempre perquè com ella ha complit sempre en les votacions i recolzant les decisions complicades, té la nostra paraula de que en el pressupost nostre, el del 2016, totes les partides seran realistes i per tant en el 2017 no tindrem que estar aprovant factures extrapressupostàries perquè no han cabut en el pressupost del 2016. Això sí que és ja la nostra tasca i mentrestant l'única fórmula que tenim per arreglar els errors del passat és amb aquest instrument que a nosaltres tampoc ens agrada però és l'únic que tenim al nostre abast. Per això de veritat li agraïs que el canvi del sentit del vot. I el senyor Palmer està tornant a ser responsable davant dels irresponsables.
perquè m'agradaria de veritat que algun dia no fora el senyor Palmer el que tinguera que decidir si això tira endavant o no tira endavant, perquè és molt còmode estar en eixa bancada i votar a tot que no. Si avui el senyor Palmer haverà votat que no, o no haver estat en este plenari i haver depès de vosaltres eixe vot, esta gent no cobraria. I de veritat, que la gent acabarà sabent-ho. Acabarà sabent-ho, perquè este govern també li ho comunicarà als proveïdors. Qui vota en contra de que la gent cobre? Perquè esta gent cobrarà per fi, conforme dia la senyora Izquierdo, 4 anys després d'haver fet la seva feina. Però no ho farà gràcies a vostès, ho farà de nou gràcies als mateixos que tornen a ser responsables. I jo entenc la postura del senyor Palmer, que de nou té que ell añadir aquest vot que li fa falta al govern dins de la responsabilitat. Però m'haver agradat de veritat que no depenguera avui del senyor Palmer i que haguera depès per una vegada el vot de vostès. I que de veritat haver eixit en contra i haver tingut que vostès que explicar a aquestes empreses i tal vegada ho haver tingut que explicar en el xutxat, perquè aquestes empreses tenen dret inclús a reclamar en el xutxat el vot en contra de vostès que impedís que cobren. I això ho saben. Algun dia, tal vegada, queden les vostres mans eixa decisió. Avui, per sort i afortunadament, el senyor Palmer ha tornat a recolzar la responsabilitat i avui podrem pagar a estos proveedors que, torna a repetir, la causa de que estem utilitzant les factures extrapressupostàries és la seva mala gestió en els pressupostos anteriors. La senyora Izquierdo diu que no ve a plorar-li. Jo, des de luego, a vostès no els plore, però sí que plore, clar que plore. Plore la realitat que ens han deixat, clar que la plore. I vostè sap per què no plorava la realitat? Perquè van preferir, en compte de plorar, pues, contratar al mes de tindre aquesta herència tan horrible que diu vostè de 25 milions d'euros a proveïdors, van preferir contratar a Tom Jones, a Julio Iglesias i pegar-se la festa padre en 500.000 d'euros. Eixa va ser la seva decisió. Eixa va ser la seva decisió. I la nostra decisió va ser suspendre tots aquests concerts milionaris que anaven a vostès a fer en la platja de Gandia el 2015. Traguen vostè la factura de David Guetta. A aquest ajuntament li va costar 0. Li va costar 0 euros. A aquest ajuntament i a aquest nou govern, David Guetta li va costar 0 euros. I Raimon també ens costarà 0 euros perquè ens ho paga la... Sí, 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 senyor Soler. Sí, senyor Soler. No, no, la política ficció del seu coste cero és la que estem pagant a dia d'avui encara. La cara dura la té vostè, senyor Barber. No, home, estic contestant... Jo crec que la presidència hauria guardar un poc de decoro davant d'aquest grup municipal. Ja l'he reiterat moltes ocasions. Guarde un poc de decoro al grup municipal popular. Siga educada, siga educada. Bueno. Vostè ha vist el senyor... El siga educada perquè vostè és la moderadora d'aquest debat i la presidenta. Per tant, és la meva responsabilitat... No, calla la boca i ell te parlaria, home. Senyor, la... senyor Miguel Ángel, guarda un poc el de respecte. No, guarda-lo tu i ell. Vostè, que ja pareix estorró. Ja està bé d'insultar a este grup municipal. No vaig a consentir-ho. Senyor Soler, no té vostè la paraula. Vostè no ha vist el xest que m'ha fet el senyor Barber. Pots repetir-li-lo, senyor Barber, el xest? Pots repetir-li-lo? No, repetisca-li el xest. Repetisca-li el xest. Repetisca-li el xest. Igual comprendrà la meva resposta. No té vostè la paraula. Demane-li al seu company de grup que m'ha fet un xest i per això li... No, vostè no ho ha vist. Però el seu company m'ha fet a mi aixina. Demane-li al seu company. Passem a votació. Passem a votació. Vots a favor de l'aprovació del REX. Abstencions. Vots en contra. Queda aprovat. L'últim punt que ha estat objecte de dictamen al si de la Comissió d'Hisenda de l'11 d'abril es tracta de la ratificació de l'acord adoptat per la Junta de Govern en sessió del 8 de març pel que fa a l'acceptació de la subrogació del préstec sindicat d'IPG i sol·licitud al Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques de la seva inclusió en el Fons d'Ordenació. N'hi ha que ressaltar que això era un requeriment que havia fet expressament de que passara pel ple encara que ja ha tornat validesa des del punt de l'acord de la Junta de Govern, però
novamente que passar-se i per això va passar dictament a Comissió del Ple d'Economia i Hisenda. Passem directament a votació. Vots a favor. Vots en contra. Queda aprovat. Acabada doncs la part dispositiva o resolutiva d'aquest plenari, entrem en la part informativa i el primer punt d'aquest bloc de qüestions és donar compte, com és preceptiu i habitual, de la relació de decrets dictats des del dia 1 al 31 de març, dels decrets dictats per l'alcaldia i consejar els regidors i coordinadors. I el segon punt fa referència, són temes que venen de la Comissió d'Economia d'Hisenda, tot i que es tracta de donar comptes, no cal votació. El primer dels quals fa referència a l'informe de la Sindicatura de Comptes de la Comunitat Valenciana sobre el servei de retirada de vehicles en ajuntaments amb població superior a 50.000 habitants. Continuem doncs en el següent punt que també n'hi ha que donar preceptivament compte d'aquest plenari. És el que fa referència a un altre informe, este de fiscalització de la Sindicatura de Comptes, també de la Comunitat Valenciana, pel que fa a l'exercici 2014. Senyor Gregori, té vostè la paraula. Gràcies, senyora alcaldessa. Bueno, pues com l'ambient s'ha pujat una miqueta de temperatura, anem a relaxar-lo una miqueta, perquè jo sí que m'ha llegit l'informe de la Sindicatura de Comptes. Jo no sé si vostè, senyor Barber, se l'ha llegit o no, però jo sí que me l'ha llegit, i la veritat és que n'hi han unes perles molt, pues no sé, molt jugoses, no? de tot el que diu de l'Ajuntament de Gandia. Soles n'hi ha moltes, però soles ne vaig a ficar quatre. I a més vaig a fer-ho en plan irònic també. És com lo del Chiquili 4. Uno, el Breaking Dance. Anem a veure. Las entidades locales durante la vigencia de su plan económico financiero o su plan de ajuste no podrán realizar aportaciones patrimoniales ni suscribir ampliaciones de capital de entidades públicas, empresariales o de sociedades mercantiles locales que tengan necesidades de financiación. Es decir, no se podía aportar diners a IPG. ¿Li sona de algo, señor Barber? ¿Li sona de algo? ¿Sap quants diners van aportar vostès en operacions de tesoreria a IPG? ¿Sap? Reparar els totes d'il·legalitat? Ho sap o li ho dic? 14,5 milions d'euros entre 2013, 14 i 15. Menos mal que les entitats locals no poden tal. Menos mal. Dos, el cruzaito. Informe de intervención, tal, operaciones de tesorería. Renovación de una operación de tesorería de 4.600.000 euros. El reparo se realiza porque dicha operación carece de la autorización preceptiva del órgano de tutela financiera. ¿Sabe quién es el órgano de tutela financiera? A lo mejor lo pregunten de si poc en algún puesto. La Generalitat Valenciana. ¿Y sabe qué le iban a decir? Que no podía renovarles. Siguen de qui siga, senyor Barber. Val? Tres, el Michael Jackson. El expediente es el informe de intervención de transferencia de créditos. Este es espectacular. El expediente solicitado, cuyo importe es de 2.623.000 euros, se corresponde con la modificación de créditos mediante transferencia de número tal, que utiliza créditos derivados de la refinanciación con cargo al mecanismo de financiación para el pago de los proveedores de las entidades locales. Digo, explique o entén. Això significa que ja que es van clavar en el mecanisme de refinançament i tenien un interès més baixet, el que tenien que haver fet era pagar-li als proveïdors. Sap què van fer en això? Festa, farra i no pagar als proveïdors. El que n'hi havia de deute se ho van deixar encolomat contínuament. I ara, per això, hem de fer reconeixements extrajudicials. Vale. 4. El Robocop. Prelació de pagos. Se repara la relació d'ordres de pago tal, cuyo importe és de 2.268.000 euros por infracció de la orden de prelació de pagos, dado que l'Ajuntament no està atendiendo les quotes anuales por los préstamos concertados. En estos moments, nosaltres sí que hem atès les quotes anuals. Hem fet en 8 mesos
el que vostès no han sabut fer en 4 anys. Hem renegociat els préstecs a llarg plaç i els préstecs a curt plaç. Ens hem estalviat 22,7 milions d'euros d'interessos de demora, d'interessos vençuts i no pagats i de sentències judicials, que tot sumava vora 25 milions d'euros, i ens han condonat pràcticament el 90%. Però no sols això, i com va dir vostè falsament en una roda de premsa, que eso, com lo hemos refinanciado, nos obligarà a pagar más intereses en el futuro. No. D'un tipus mitjà del 4 o del 5%, a partir d'ara estem pagant el 0,4 o el 0,5%. Per lo tant, una dècima part dels interessos que antes pagaven els préstecs, siguen de qui siguen, perquè així uno quan hereta, hereta lo bo i lo roïn, lo bo i lo roïn, i si no vol heretar, que no vagi al notari, pues en eixos interessos, anem a estalviar-nos també per al futur moltes més. I la prelació de pagos, probablement, en eixe sí que li donen la raó, senyor Barber, que l'any que ve tinguem en la sindicatura de comptes en el 2015 un reparo. Però per què? Per tot els diners encolomats que han deixat d'exercicis passats, i al final tenim que estar pagant. I pareix mentira que vostè hagi sigut regidor d'Hisenda quan està diguent-me que 16 milions de superàvit els fiquem per a pagar factures extrapressupostàries. O no sap vostè que encara queden una fotracà de diners de factures sí que estan reconegudes, i el primer any ens tindrem que dedicar a pagar totes les factures reconegudes i penjades encara, i després tindrem que abordar les factures extrapressupostàries perquè el desgavell econòmic que hi havia després de 2 comptadores a 0 pues ha sigut de xavo. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Bueno, sí, molt ràpidament. Bueno, senyor Gregori, senyores miembros del gobierno, yo sé que ustedes siguen prefiriendo ser parte del problema y no de la solución. Señor Gregori, usted en su intervención ha dicho que iba a bajar el tono. Menos mal, porque si todo lo que usted dice y hace es igual, apañados vamos. Mire, yo entiendo que usted se quiera hacer el gracioso, porque entre otras cosas ya no tiene a quien le ría las gracias, porque entre otras cosas, a esos que a usted le reían las gracias, usted, su gobierno, su alcaldesa los echó a la calle. Esos son los que le reían a usted las gracias. Por lo tanto, entiendo que ahora usted quiere hacerse el gracioso en este pleno. Pero no estamos hablando de ninguna gracia. De ninguna gracia. Estamos hablando de un informe de Sindicatura de Cuentas donde se han presentado unas alegaciones que, por cierto, usted ha querido obviar, que en una parte han sido incorporadas al expediente y otras no. Y otras no. Pero dígalo. No venga aquí a hacer su discursito político de bien queda. Dígalo. ¿Cuáles han sido incorporadas y cuáles no? Porque si hablamos del informe de la Sindicatura de Cuentas del año 2015, yo le decía que se leyera el del año 2010, que lo tendrá a su disposición. Mire, del propio informe del año 2014 de la Sindicatura de Cuentas, de nueve tipos de reparos, ustedes en la actualidad tienen 7. 7. Efectivamente, nosotros teníamos las operaciones de tesorería que ustedes no tienen. Efectivamente, es una realidad, pero ahí están presentadas las alegaciones. Y esa pseudo amenaza que usted ha querido vertir aquí en el pleno, que a lo mejor lo tengo que explicar, pues iré donde sea. Que a lo mejor usted también va. A lo mejor ustedes también van. A lo mejor ustedes también van. Sí, a lo mejor ustedes también van. Por lo tanto, y ya que usted se pone tan chulito y tan graciosito, habrá que explicarle quién es su partido. ¿Y qué decía el propio informe de la Sindicatura de la Sindicatura de Cuentas del año 2010? ¿Quiere que le diga que ustedes en el propio informe de la Sindicatura hablaba que en el año 2008 al 2010 ustedes aumentaron un 41,5% del personal eventual? ¿Quiere que se lo diga? ¿Quiere que le diga que el Departamento de Intervención debería ser independiente de la Tesorería, Contabilidad y Presupuestos y se hizo? ¿Quiere que le diga que el informe del 2010 hablaba del remanente que se había pasado de remanente líquido de tesorería, que había pasado de 17 millones de euros en positivo en el año 2009 a menos 6 en negativo en el año 2010? ¿Quiere que le diga que el propio informe de la Sindicatura de Cuentas, sí, se lo repito porque parece que a usted no se le queda, decía
que la falta de control de gasto se pone de manifiesto en el volumen, del propio ayuntamiento? ¿Quiere que se lo recuerde? Es que usted debería leerse. Al igual que el propio informe hablaba que versa la relevancia del incremento experimentado de la deuda a bancos. Le recomiendo que se lo lea y que se lo pase al señor Palmer, porque a lo mejor, ya que ustedes no quieren hacer esa auditoría, sería muy relevante. Mire, el propio informe de la Sindicatura de Cuentas decía, expresaba el incremento experimentado en deuda a bancos, tanto a corto como a largo, en los últimos 3 años, pasando de los 76 millones de euros en 2008 a 118 millones de euros en 2010, sin contar la empresa pública, y con un ahorro neto que en solo un año había disminuido en 20 millones de euros, pasando de 12,98 en el 2009 a menos 8,9 en 2010. Y además, el propio informe les recordaba a ustedes que las operaciones de tesorería a corto plazo, esos 22 millones de euros, no están financiando los déficits transitorios de tesorería. Es que les recomiendo que se lo lea. Y insisto, al rescatar estos datos del año 2010, he entendido a la perfección por qué ustedes no quieren hacer una auditoría externa. Lo he entendido a la perfección, porque los informes de la Sindicatura de Cuentas con ustedes eran mucho más duros de lo que han sido con nosotros. Eran mucho más duros, incluso en una época donde la ley era mucho más laxa, señor Gregori. Por lo tanto, pues mire, el informe es el que es y veremos cuál es el del año que viene. Que aquí estaremos y hemos tomado debida nota de sus palabras y de las palabras de la alcaldesa. Ahora, si van a ser las mismas palabras que cuando dijo en un medio de comunicación que el último año bajarían los impuestos y en el primer punto del orden del día de hoy hemos visto como que de aquí 3 años van a volver a modificar la ordenanza municipal de bodas civiles, es decir, para que cubra el 100% de los costes, pues mira, una trola más de su gobierno. Muchas gracias. No. Vol que li diga quina és la gran diferència que hi ha entre la seva manera de governar i la nostra en el sentit del síndic de comptes? Vostè ha tingut l'informe del síndic el dia que va arribar a l'Ajuntament de Gandia. Vostè i els tècnics municipals. Per a que vostè, que era l'anterior govern, poguera fer al·legacions i explicar per què o resoldre dubtes que pogueren haver sobre la seva gestió. Perquè és el seu dret i nosaltres l'hem reconegut, aquest dret. Faltaria més, senyor Barber? Vol que li recorde que vostè va amagar aquest informe en un calaix? Vol que li recorde que vostè, en el primer any que vostè governava, va amagar en el calaix i que així el Departament d'Intervenció tampoc va tindre accés a aquest informe i no va poder ni siquiera contestar? El Departament Tècnic de l'Ajuntament de Gandia, vol que li ho recorde? Eixa és la grandíssima diferència entre la manera que té vostè de governar, que no mienta. Bé, senyor Barber, vostè quan governava... Vio el señor Orengo en su casa. Hombre, es que no venga aquí a contar trolas, señora alcaldesa. Mire, lo señora, recibió señora el señor alcaldes... Orengo en su casa. Señor Barber, vos interventor. Tenía que rebre el interventor. Yo demane també, per favor, vaig a demanar en ares a la tranquil·litat i a la responsabilitat i un poc en la defensa de les persones que estan ahí baix escoltant i que jo crec que no es mereixen l'espectacle que s'està donant. I demane la paraula que no he parlat en tot el plenari, no haver la boca en tot el plenari. Demanaria, per favor, al portaveu del Partit Popular que demanara als seus regidors que es controlaren, que com a mínim es controlaren. Perquè jo crec que en els torns d'intervenció a ningú se li ha llevat el torn de paraula ni se li ha llevat la paraula. Per tant, que es relaxen i que es controlen, per favor. En ares de la tranquil·litat, torna a repetir, de totes i de tots i de la corporació. Jo demanaria la paraula per als directes de la regidora de Més Gandia. Té vostè la paraula. Senyora regidora, ocupes vostè del seu grup municipal i li demane el mateix respecte que vostè està demanant-me a mi. Vostè controla el seu grup municipal, que este grup municipal l'únic que rep de tots vostès són insultos, atacs i descalificacions, i no vaig a consentir-ho. Molt bé. Ara jo ara el que demanaria és que deixaren que jo fera el paper que em pertoca, sí, que és el de presidir els plenaris i, per tant, el d'ordenar el debat, i, per tant, demanaria que se me fera cas. Quan ordenara la paraula, que se demanara la paraula, que sol se parlara si se dona la paraula i, per tant, quan estic intervenint i no té vostè la paraula, senyor Barber, no pot interrompre.
I per això que diu que vostè que jo mentisc, demostre-ho. Demostre-ho. Perquè així a aquest ajuntament va arribar l'informe del síndic de comptes. A vostè li ha arribat a casa? No. Va arribar a l'ajuntament. I l'ajuntament va distribuir, perquè era el seu dret com a anterior gestor, a tindre-lo per a poder alegar. I va distribuir al departament tècnic per a que també poguera alegar en bona voluntat de que vostès tingueren eixe dret i pogueren justificar dubtes que poguera tindre la sindicatura sense saber la veritat o la seva veritat i que vostè poguera exercir eixe dret a aclarir-los eixos dubtes. I en el cas del canvi de govern anterior va arribar l'informe de la sindicatura de comptes a l'Ajuntament de Gandia i vostès se'l van guardar en el seu calaix. I ni li'l van facilitar a l'anterior equip de govern ni li'l van facilitar a l'equip tècnic de l'Ajuntament de Gandia per a que poguera alegar. I aquesta veritat la coneixen tots, públicament, i també la coneixen internament els funcionaris i la coneguem tots els que van viure en aquell moment. Així que vostè podrà manipular ara o dir que és la seva paraula contra la meva. Però aquesta és la veritat que va ocórrer fa 4 anys i la veritat d'esta vegada, que vostès sí que han tingut dret a alegar les qüestions que consideraren oportunes. De fet, s'han admès algunes de les seues al·legacions, perquè clar, és un dret que se contempla, que vostès aleguen i aclarisquen dubtes. I a nosaltres aquest dret ens el van denegar. Sí, l'últim punt del bloc de la Comissió d'Hisenda de l'11 d'abril fa referència al donar compte de l'acord adoptat per la Junta de Govern a la sessió del dia 14 de març, punt 3.8, pel que fa a l'aprovació del pla pressupostari per als exercicis 2017-2019. Ja el torn de preguntes i preguntes. Bé, pues passem ja al torn de precs i preguntes. Sabeu que hi ha una pregunta per escrit, quan vulgueu vosaltres la formuleu o la contestem. Sí, la vaig a contestar de manera oral. Com vulgueu, algú vol al final, preguntar al final, o vol fer algun... Bueno, contesta-la ara, si estan amables. Volen formular-la vostès? Bueno. El Partit Popular feia pregunta per escrit, que també la va fer de manera oral al plenari passat, per 3 persones, 3 noms que donaven i que han sol·licitat conèixer l'ocupació que tenen per a l'Ajuntament de Gandia. Les persones són José Manuel Redondo, està ocupant un contracte fet amb 4 fulles en data 20 de maig del 2014 a petició de la cap de serveis de la secció de serveis socials generals i firmada per l'anterior alcalde des del 2014, firmada per l'anterior alcalde. Abans, la tasca és d'informador social al Centre Social de Corea. Anteriorment ocupava este lloc de treball el senyor Francisco Javier Martínez Ferrer, que actuava com a assessor de la senyora Pilar Gavilà. Va renunciar al seu contracte al conèixer que el president de la Junta de Districte era José Manuel Prieto i va passar a ocupar este lloc de treball el senyor José Manuel Redondo. En quant a la senyora María Teresa Gutiérrez Martínez, ocupa un lloc de treball en l'empresa Peatval. Este contracte se va firmar el dia 5 de maig del 2014 a proposta de l'intendent principal de cap de la policia local de Gandia, també signada per el senyor Arturo Torró Xisbert. Ocupa les tasques de comandaments a distància al retén de la policia local i substitueix per prejubilació a la persona que ocupava anteriorment aquest contracte.
I l'última persona per la que preguntaven, el senyor Luis Moncho, està contractat a través de l'empresa Tàndem Solana SSL. Este contracte s'ha fet el 10 de març del 2016 a petició del cap de serveis d'esports i de la regidora d'esports per a exercir llavors de conserxeria d'espais esportius per prejubilació del funcionari municipal que ocupava o que feia anteriorment aquestes tasques. Sí, sols per fer una aclaració, entenc que... Una pregunta no té rèplica, senyor... No, però per fer una aclaració que no m'ha quedat clar, sinó que aquestes tres persones diu que han firmat el contracte, però no pot ser perquè aquestes persones no estan treballant en la data que vostè ha donat. Serà, en tot cas, l'empresa que dona el servei, no aquestes persones en concret. A veure, és que aquestes persones no estan contractades per l'Ajuntament de Gandia. Aquestes persones estan contractades a través d'empreses... Sí, de serveis. Empreses de serveis que el contracte el van signar en data 2014, perquè vostès van traure eixe contracte. Vale, però la empresa de serveis, no aquestes persones en concret en eixa data. No, clar, vostès van acreditar, li he explicat que l'anterior ocupant de cadascun dels treballs qui era. Val. I en la pregunta, que jo vaig fer també, a banda de saber com estaven contractades, que m'ho ha contestat, també parlava del procés de selecció, perquè estan ara aquestes persones, abans ja comentat quines persones hi havia, però perquè estan ara aquestes persones, estava pues, també dins de la pregunta. Imagine que el seu tindrà que preguntar a les empreses per les quals estan contractades. Val. Perquè la relació contractual de l'Ajuntament de Gandia és amb les empreses. Més preguntes, senyora Chafer? Vale, gràcies, senyora alcaldessa. La pregunta es en relación a la Universidad Católica. Ya se habló en el pleno, en un pleno anterior, porque también el compañero de Ciudadanos, el señor Palmer, hizo una pregunta sobre el tema. Sabemos que posteriormente usted se ha reunido con miembros de la universidad y sí que nos gustaría saber en qué lugar o cómo están ahora las negociaciones. Yo no me reuní posteriormente al últim plenari, no sé si se refereix a... No, después de la pregunta del senyor Palmer. Vale. Sí, bueno, m'he reunit farà al voltant d'un mes i algo amb la direcció de la Universitat Catòlica. Vam estar revisant quines eren les relacions que s'havien establit en l'anterior legislatura, aquests anuncis que s'havien fet. Efectivament, ni acabava d'estar ben feta aquesta relació perquè afectava un edifici que estava lligat a un conveni amb la Universitat de València. Per tant, mentre no se denuncia aquest conveni, aquest edifici no està lliure per a nous convenis. Per tant, el conveni que se va intentar vendre com a tal en la legislatura anterior no era formal i no estava arreglat i, per tant, hauríem de començar de nou. Vam estar xerrant distintes possibilitats... I bueno, jo vaig quedar amb ells acordat que primer hauríem de, si estaven interessats en aquest edifici en particular, que primer s'hauria d'abordar amb la Universitat de València i posteriorment, si efectivament la Universitat de València renunciara al seu projecte i al seu conveni, pues ells podrien tindre la possibilitat d'accedir a un conveni de manera arreglada, però que de moment havíem de renegociar amb la Universitat de València i estem en aquesta situació. Gracias. Señor Barber. Gracias, señora alcaldesa. El 7 de septiembre del 2015 usted dijo, la transparencia se ejerce, no solo se proclama. Este va a ser el tercer pleno que le pido, por favor, que tengo multitud de solicitudes de información que no he obtenido respuesta. Como entiendo que usted... lo dijo en septiembre y va a ser fiel a sus palabras, le pido por tercer pleno seguido que por favor nos hagan llegar toda la información que le estamos solicitando. Eso es un ruego. El segundo ruego es, hace tres plenos también, tras una pregunta del señor Puig y el señor Ródenas dijo que en breve iba a salir el concurso de la bicicleta para el ayuntamiento, de la bici pública, yo le pedí un informe sobre si es una competencia propia o impropia. El pleno pasado se lo volví a pedir y me dijo que me lo haría llegar y a fechas de hoy todavía no me ha sido remitido ni sé de la existencia
de ese informe. Por lo tanto, como entiendo que la transparencia es una realidad que se debe de ejercer, le pido por favor y le ruego por favor que antes del próximo pleno me haga llegar todas las solicitudes de información o me contesten y, bueno, me den la información que les requiero en todas las solicitudes que les he hecho, además de los informes que les he pedido. Muchas gracias. Pensé que en ares a la veracitat vostè hauria de dir que moltes de les seues sol·licituds d'informació sí que són contestades. Este tema l'hem tractat en junta de portaveus amb el seu portaveu. De fet, va fins i tot el responsable de l'àrea d'administració li va fer un prec al seu portaveu perquè vostès enregistren al voltant de 3 i 4 sol·licituds d'informació al dia. De manera, bueno, a banda de que les fan així tan complicades com per a que contestar una sol·licitud d'informació, tenen que contestar 2, 3 i 4 àrees a la vegada i fer informes. Una cosa és que vostès accedisquen a expedients que ja existisquen i una altra cosa és tindre l'Ajuntament treballant per a fabricar informes i expedients per a vostès i per aclarir els seus dubtes. Ja li vam aclarir al senyor Soler que inclús li vam donar la possibilitat de que recopilaren tota la informació de manera sectorial i que per a les comissions portarem allí la documentació de tots els expedients que volen veure i volen consultar per a que no tinguérem que estar fabricant tota aquesta documentació. A lo que el senyor Soler va dir que a vegades un regidor que no està en una comissió vol accedir a aquesta informació i per tant no considerava oportú aquest mètode, però així s'ha intentat dialogar amb vostès per a facilitar-los la informació. A dia d'avui no se'ls està negant informació, és que aquest Ajuntament no pot estar treballant a la marxa en què vostès ens demanen la informació perquè no hi ha manera real i logística de fer-los arribar tota aquesta informació de veritat perquè és molt abundant, però en ares a la veritat vostè no hauria d'afirmar que no li passem informació sinó que no li l'hem contestada tota la que ha demanat, però la veritat és que el ritme en el que contestem la informació ja ens haver a nosaltres agradat en la legislatura anterior quan li demanàvem a vostès lo mismo, no, vam acabar en sentència judicial que vostès també tenen l'honor de ser els primers que van incomplir els drets fonamentals d'accés a la informació de regidors de l'oposició i també ho van tindre que dir els tribunals. Així que, simplement, paciència, els arribarà la informació, però tinguem paciència. En quant a la bicicleta, imagine que el senyor Ròdenas, si no li ho ha passat és perquè encara no té aquest informe. Estem treballant en la contractació, però tal vegada vostès exigeixen els informes abans de que inclús aquests informes estiguen. Bé, gràcies, senyora alcaldessa. Tots vostès saben que AFA, l'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer de Gandia, realitza des de fa moltíssims anys una tasca impagable per a millorar la qualitat de vida de les persones malaltes, també de les persones familiars que desgraciadament tenen que conviure amb aquesta malaltia. En aquest sentit, el Partit Popular, quan era govern, va canviar aquest famós tramvia per més d'una dotzena de projectes molt estratègics, també de caire social, per a millorar la qualitat de vida de les persones, i precisament hi havia un projecte que era el centre de dia per a AFA, per a els malalts d'Alzheimer de la Safor. Este projecte està adjudicat ja des de fa un any. Són diners que a més venen íntegrament des de l'administració autonòmica, és a dir, que no li costen absolutament res a l'Ajuntament de Gandia. Jo entenc que en aquest tipus de procediments sempre se produeixen retrasos per qüestions tècniques, administratives, però entenem que un retras ja d'un any en un projecte que entenem vital per a aquestes persones que malauradament tenen que conviure amb la malaltia, no es justifica amb cap argument de pes, o almenys a aquest grup municipal no se'ns ha justificat el motiu d'aquest retras. Si a més de tot això li afegim que l'Ajuntament de Gandia paga anualment el lloguer de l'actual local d'AFA Safor, pues també és un argument més, en aquest cas econòmic, per a tirar endavant quant abans millor aquest projecte del centre de dia de malalts d'Alzheimer. Per tant, la nostra pregunta és
què passa amb aquest projecte, si hi ha avisos de que comença pronte i quins han sigut els motius per els quals s'ha retrasat tantíssim. Senyor González, igual contestar-vos. Sí, primer que res dir que té tela, que precisament el Partit Popular fa sa gala de demanar explicacions o vulgui parlar d'aquestes persones més vulnerables quan, precisament en el tema de la dependència que afecta les manes d'Alzheimer, la vostra conselleria, que vostè és diputat, ha tardat tant i s'ha oblidat tant durant tant de temps. En el cas de Gandia, nosaltres només vam aplegar, es van trobar amb un deute, deixem parlar, per favor, es van trobar amb el deute de l'any anterior, 2014, que no se s'havia pagat, es van pagar, i actualment acabem de pagar 2015, cosa que vosaltres no éreu capaç de fer. En el cas d'aquest edifici, com sabeu, és una qüestió tècnica, una qüestió del Departament d'Urbanisme, no és una qüestió política en la qual intentar dir o ficar responsabilitat d'aquest govern. Nosaltres, des del primer moment que vam aplegar, hem intentat desbloquejar aquesta situació. S'ha de dir que el senyor Arturo Torró va prometre aquest centre durant molts anys, el 2014, dia que estaria acabat, i en 2015, com va haver el canvi de govern, no hi havia ni una pedra, o tal vegada una pedra sí, però no, poc més que això. I nosaltres hem treballat i estem treballant per desbloquejar-ho. No se li va contestar a vostè en el moment que va eixir a la premsa a dir-ho, perquè els tècnics municipals ens han afirmat que finalment està a punt de desbloquejar-se aquestes obres degut a que faltaven dos informes de conselleria, informes que amb el canvi de govern també la Generalitat van tardar en fer-se perquè els propis tècnics van haver canvis en les àrees de la conselleria de serveis socials de València, que era la que s'encarregava d'aquest centre, i per tant esperem els propers dies, i estem segurs de que així es farà, desbloquejar aquesta situació i poder comunicar-ho d'una forma efectiva que poden començar les obres l'abans possible. Però bueno, com he dit abans, és una qüestió tècnica, no una qüestió política, i me sembla curiós que vostè vulgui fer d'aquest tema una qüestió política quan sap de sobre que no és aixina. Gràcies. Però una pregunta més no n'hi ha problema. Moltes gràcies. Faig una pregunta més i així anar tenen una altra oportunitat de tirar-li la culpa al PP absolutament de tot. No obstant, correrem en aquest risc. És la qüestió del Club de Fumadors, que és una qüestió que el Partit Popular sempre ha estat preocupat per la ubicació d'aquests clubs de fumadors de marihuana a la nostra ciutat. Recentment la senyora Liduvina Gil va fer unes declaracions on assegurava taxativament que l'actual club de fumadors situat al barri Roig de Corella anava a tancar les seues portes perquè els propietaris se n'havien adonat que era una activitat molesta per als veïns, com així n'hem manifestat nosaltres i per suposat els veïns en moltíssimes ocasions, notícia que nosaltres hem rebut amb satisfacció, però també amb preocupació perquè creguem que la solució és que no hi hagi clubs de fumadors de marihuana en Gandia i no traslladar aquest problema d'una zona de la ciutat cap a una altra. En tot cas, la qüestió, la pregunta, que o bé a la presidència o bé a la senyora Gil formulem, és si és cert que efectivament aquest local va tancar en el barri Roig de Corella, perquè hi ha altres fonts que asseguren que això no és aixina perquè per part dels propietaris ha fet una inversió i que no estan disposats a deixar-lo. Doncs ens agradaria que els màxims responsables, el govern de la ciutat, es contestara de forma certa si efectivament el club de fumadors de marihuana va abandonar immediatament el barri Roig de Corella. Moltes gràcies. Senyora alcaldessa, bueno, en principi les notícies que nosaltres tenim és directament dels propietaris als tècnics de l'Ajuntament, els tècnics d'activitat de l'Ajuntament. En aquest moment el que és este espai no té llicència, no perquè l'Ajuntament no la puga donar, que ja complís tots els requisits, sinó perquè té una, en este cas una intervenció per part de Sanitat, de Salut Pública, perquè estaven venent menjar i no podien fer-ho. I per tant, en aquest moment està paralitzada per Sanitat la seva llicència. Però la comunicació als tècnics d'aquest Ajuntament és que se n'anaven al polígono. Aleshores, en aquest moment està fent-se un seguiment per part dels tècnics del departament, enviant a la policia a la setmana una o dues vegades per a veure que no obriguen fins que no estiga, i si això no complís, pues tindrà en aquest cas les sancions pertinents. Però la comunicació és per part d'ells. Si no complixen,
però bueno, tenen que intervindre en la part que ens pertoca. És fer que complissin els requisits i complissin se li tindrà que donar en un futur la llicència. Però la comunicació que tenim és per part d'ells. Gràcies. Molt bé, sense més, s'alça la sessió. Ah, un altre prec. Disculpa. Senyor Rodenes, té vostè la paraula. Gràcies. La senyora alcaldessa. És un prec del grup Més Gandia. 14 d'abril, sol i ombra, blanc i negre. En la legislatura anterior es va celebrar un ple en jornada de vaga general. Avui celebrem un ple el Dia de la República. Atentar contra els drets de les persones o celebrar l'arribada de la democràcia i les igualtats. Aquestes diferències per al grup de Més Gandia no són menors, són vitals. Per això faig avui un prec per la República, per la igualtat de drets i pel respecte entre els pobles i les cultures. Si em permeten, llegiré en nom meu i dels meus companys i companyes de Més Gandia un fragment d'un poema de Carles Riba escrit en l'exili l'any 1941. Homes que vau mesurar i acomplir accions més que humanes per mereixer l'orgull d'ésser i de dir-vos humans. Jo em reconec entre els fills de les vostres sembres il·lustres. Sé que no foren fets per a un destí bestial. La llibertat conquerida en l'apassionada recerca del que és ver i els just i amb sobrepreu de dolor ens ensenyaren que on sigui del món que és salvada se salva per al llinatge tot dels qui la volen guanyar i que si en lloc és vençuda i la seva llum és coberta per la tempesta o per la nit tota la terra ens ofereix. Moltes gràcies. Hi ha cap altre prec o pregunta? Doncs alça la sessió.